Des de la FETAC volem donar-te l'enhorabona per ser la nova alcaldessa. I ho volem fer des del primer moment, perquè no hi ha temps a perdre. Tenim molt clar que un dels reptes municipals passa per la creació d'ocupació estable i de qualitat, fent costat a aquells que lluiten pel seu futur. Amb taxes d'atur superiors al 20%, moltes persones han decidit no deixar-se vèncer pels inconvenients, encetant la seva aventura dins l'emprenedoria. Només durant el 2014 a Catalunya s'hi van registrar més de 100.000 noves altes com a autònoms, de les quals gairebé el 50% van fracassar abans del primer any de vida per la manca d'ajuts i assessorament. Des de fa 14 anys, la FETAC fa costat a aquests emprenedors, havent estat reconeguda enguany per la Generalitat com l'organització sindical d'autònoms més representativa de Catalunya. A la FETAC posem a disposició dels ajuntaments totes les eines per fer costat als autònoms i a aquells que decideixen convertir-se en emprenedors. Instruments com les nostres càpsules formatives, de les que el 2014 es van beneficiar més de 14.000 persones a tot Catalunya, amb la conseqüent millora professional. A banda, els veïns poden trobar al seu ajuntament els nostres punts d'atenció a l'emprenedor o el nostre servei de consultoria estratègica, on un ciutadà pot convertir-se en autònom en menys de 2 hores, gràcies a les nostres eines TIC 2.0 gratuïtes. Ens agradaria que ens poguessis rebre i explicar-te en detall tots els recursos que posem a les teves mans per ajudar aquells que ho necessitin. Alcaldessa, moltes felicitats des de la FETAC, sempre al costat dels autònoms. FETAC, sempre al teu costat.